Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per la fidelitat. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vesprà, benvinguts i benvingudes una vegada més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i convidades i una vegada més vos hem portat a un convidat molt especial. Soc Vicent Martínez i m'agradaria començar amb allò que diu de mi, la Viquipèdia. Jo vaig néixer el 19 de novembre de 1962 a València i sóc un astrònom, catedràtic de la Universitat de València en astronomia i astrofísica, especialitzat en cosmologia, en particular en l'estudi de la distribució a gran escala de la matèria en l'univers i en la formació i la evolució de les galàxies. Vaig ser pioner, per exemple, en l'aplicació dels fractals en aquest camp d'investigació, en la cosmologia, així com, molt més recentment, en la introducció del seu estudi en la docència universitària en el nostre estat. És un dels autors, diu la Viquipèdia, de la teoria del planeta gegant amb troians per explicar el misteriós comportament de l'estrella de Tabi. Això vol dir que la Viquipèdia està molt actualitzada perquè aquest article s'ha publicat en gener del 2018. Un article en el qual uns col·legues, entre ells jo també, expliquem la possibilitat de que una estrella que presenta una corba de llum estranyíssima i que fins i tot s'havia fet la hipòtesi que aquesta corba de llum poguera ser conseqüència d'una megaestructura que havia ficat al voltant de l'estrella una civilització alienígena molt desenvolupada. Nosaltres li donem una interpretació més astrofísica. Pensem que és un planeta gegant que té satèl·lits de tipus troians que estan en la mateixa òrbita a 60 graus del planeta i que serien els que provocarien en passar per davant de l'estrella vist des de la Terra, les caigudes de llum d'aquesta estrella tan estranya. Soc gran defensor, diu la Viquipèdia, de la divulgació científica i de la transmissió del coneixement a la societat. Per exemple, per aquesta tasca, i en això acabe aquesta presentació curteta, he rebut el Premi José María Sabirón de Divulgació Científica, un premi nacional, en l'any 2013. Moltes gràcies per acceptar la crida d'aquest programa. I Vicent, vares créixer a Sant Marcelí, en un moment de destacada influència de Julio Ciges al barri, i vares estudiar a un institut com és el Juan de Garay, vares fascinar-te pel coneixement del cel i de l'espai. Realment es podien veure les estrelles a Sant Marcelí o només es podia veure l'univers a través dels programes de cosmos de Carl Sagan? Com va ser aquesta fascinació primera per l'univers? En general es podien veure millor les estrelles des de Sant Marcelí. Jo també estiuejava en unes muntanyes en Picassent, no massa alçada sobre el nivell del mar, i, òbviament, en aquella època el cel era més esplendorós que no ho és pas ara. De tota manera, a mi em preocupava en general, o m'agradava, m'apassionava la natura. En Sant Marcelí podies buscar estanys on hi havia granotes, m'agradava, òbviament, descobrir aspectes que a tots els xiquets que tenen relació amb els animals, en els arbres, en les plantes. Era un bon observador i, entre altres coses, m'interessava el cel. Aleshores, és l'època en la que jo vaig començar a conrear aquesta passió per l'astronomia. I certament has nomenat a Carl Sagan com a inductor d'un desig de conèixer més sobre el cosmos, però jo també nomenaria, i al mateix nivell, i possiblement amb una influència molt potent que teníem tots els jóvens, el nostre gran naturalista, Rodríguez de la Fuente, que tenia uns programes fantàstics i que seguíem en passió i que també ens donava aquesta aproximació a la natura, al fet, diguem-ne, al coneixement de la ciència per acostar-nos a explicar allò que tenim més a prop i que és el món que ens rodeja. Vares estudiar matemàtiques, te vas especialitzar en astronomia i has parlat en algunes ocasions també de la importància de mestres com Jim Pevens o Bernard Jones. De fet, la teua tesi és el director de la teua tesi doctoral, La textura de l'univers, del 89.
Bernard fou de la cantera d'alumnes de Denis Sciama, que és un gran mestre de mestres dins de l'astronomia. Per cert, provinent d'Aleppo, en Síria, a l'Europa actual se li estaria impedint el pas. Efectivament. Més enllà d'això, com ha estat la relació amb els teus mestres? I què destacaries del que t'ha ensenyat i com t'ha influït això a l'hora d'influir en els teus alumnes? Bé, la veritat és que la passió per l'ensenyament, per els llibres, per el coneixement, per gaudir d'allò que estudies, és una cosa que fonamentalment t'apareix en la secundària i en el batxiller. Jo vaig fer, com diu el títol d'aquell llibre, no? Jo vaig fer el BUP, no? I després el COU. I aleshores són els professors d'eixa època, en l'Institut Juan de Garay, els que primer d'alguna manera emmarquen. I emmarquen de la mateixa manera professors de matemàtiques com Joaquín Dopazo o Paco Burguet, o professors de química com Juan Hernández o Guillermo Gil, o professores, en este cas, de llengües, en particular de llengües mortes, que a mi m'apassionaven, el llatí, que me'l va impartir Mercedes Madrid, no em va donar classe Mercedes Testal, però bueno, gaudia molt, era la directora i ella aleshores impartia grec. Per tant, vivíem també en un moment en el que en aquest institut tots despertaven a les noves visions polítiques, no? Feia no res que havia mort Franco, jo vaig entrar en l'institut en primer de BUP l'any següent de la mort de Franco i per tant era un moment d'una enorme efervescència política, d'un voler fer les coses per transformar l'espai de convivència, per millorar la qualitat d'allò que estàvem cada un implicat en la realitat de l'institut, en la realitat del barri, començar, has comentat abans, el paper de Julio Ciges en Sant Marcel·lí, el naixement de l'associació de veïns, el naixement de la celebració lúdica de les festes de Sant Marcel·lí. El barri com a tal era un barri que tenia una estructura fantàstica de poble, d'amistat, de confraternització. I certament això també es traslladava a l'únic institut de les Rodalies, que era l'Institut d'Educació Pública, no? Juan de Garay. Jo ho recorde com una època fantàstica de descobrir, òbviament des de l'adolescència i la postadolescència descobries moltes coses a nivell vital, a nivell relacional, a nivell afectiu, i crec que els mestres marquen la teua vida i voldria acabar nomenant un professor de filosofia que després ha estat de professor de literatura en la Universitat, Vicent Alonso, que em va obrir molt el camp precisament cap a l'astronomia. Realment la meva vocació d'astronomia vindria recordo les explicacions de les lleis de Kepler que va fer este professor de filosofia com a un element trencador en el pensament, no? La revolució científica, que després em deixava llibres de Thomas Kuhn o Alexander Coiré, per explicar tot aquest procés que a mi em resultava meravellós, no? D'alguna manera, a mi m'agradaria dir que l'experiència que el propi Newton diu quan parla de Galileu, de Tycho Brahe, de Copèrnic, de Kepler, i diu «m'he alçat sobre muscles de gegants». A xicoteta escala, si vols, però jo com a estudiant de secundària, de BUP i de COU, podria dir que vaig tindre mestres tan grans que són els meus gegants. Jo m'he alçat a muscles d'aixòs gegants, de tal manera que quan arribes a la universitat et trobes amb molta seguretat, a un nivell d'autoconfiança molt gran, i comença també un altre període on he tingut també grans mestres, no? En la pròpia Universitat de València, no? Alguns ja han marxat, jo vaig nomenar, per exemple, a Miguel Sanz, que va ser un gran professor, i un poc voldria resumir en ell, però he tingut altres fantàstics, Daniel Tarazona, Maribel, Segura. La universitat va ser també un període molt intens en el qual jo vaig viure també una aproximació a la gestió i a la millora de la pròpia institució. Tots plegats fèiem allí un grup que d'alguna manera va fer el naixement del bloc d'estudiants agermanats,
en el qual teníem, i que en aquell moment replegava tot l'estudiantat progressista, des de sectors, diguem-ne, que avui estarien més al voltant del Partit Socialista, fins a altres sectors d'esquerra més clàssica, no? I fins i tot sectors nacionalistes. I era un grup molt ben avingut, amb un desig de transformació de la nostra institució, de participació, d'obertura, però també molt sòlid, de qualitat, d'incrementar la nostra qualitat de l'ensenyament, d'internacionalitzar-se. Teníem aspectes que després han esdevingut molt quotidians, però que en aquell moment eren realment nous. Eren realment nous. I, per tant, és una època en la qual jo també m'integre en l'equip del rector La Piedra. Divendres passat se li va donar la medalla de la universitat a la professora Isabel Morant, professora de la Facultat de Geografia i Història. Ella estava en aquest mateix equip, junt amb Emèrit Bono, en Josep Guia, en el propi Ramon La Piedra, i d'alguna manera jo era l'estudiant que estava en aquest equip i teníem un gran desig de fer les coses bé, de que la universitat es transformara, professors que encara estan en actiu, com els que he dit, o com Sergio Sevilla, de Filosofia, o Toni Martínez Andreu, participaven en aquest grup i en el desig de que la nostra universitat fora millor. Quan vaig acabar, realment jo era molt conscient que volia fer una cosa diferent de lo que aleshores era normal en els estudiants que arribaven amb un bon expedient i que volien fer carrera universitària. Típicament buscaven un professor de la casa i començaven a treballar en la seva tesi doctoral. Jo vaig trobar la possibilitat d'anar-me'n amb una beca del Ministeri d'Afers Estrangers a Dinamarca, a Copenhague, i és allí on vaig trobar aquest ambient que tan explícitament has comentat amb el professor Bernard Jones, que tenia un grup de cosmologia allí en el soterrani de l'Institut Nordita. Nordita era l'Institut Nòrdic de Física Atòmica, al costat de l'Institut Niels Bohr. En realitat venien a ser una barreja d'un únic institut, compartien servicis, seminaris, cafeteria, biblioteca, i allò va ser fantàstic. Vull dir, Copenhague, a finals dels 80, principis dels 90, era una ciutat, com és ara, meravellosa. Wonderful Copenhagen es manté com a el seu eslògan, però per a un jove del sud d'Europa es trobava en un país nòrdic, però que ell mateix es visibilitza com el sud dels països nòrdics, no? Aleshores, molt obert, molt integrador amb les diferents cultures, amb les diferents diversitats sexuals. Aleshores, era un país de llibertat, era un país on arriba un jove i es queda meravellat de com es pot fer una ciutat activa, un país de bicicletes, un país ecològic. Aleshores, jo encara conserve la bicicleta que vaig comprar a Copenhague, no? Encara la conserve i encara funciona. Vull dir que... Aleshores, en aquest ambient jo em trobo amb una persona com Bernard Jones, que és una persona acollidora, que té una gran escola d'estudiants, que estan fent en ell el doctorat, que es trobem en aquell despatx comú en el soterrani de l'institut, i certament ell és una persona, tu has dit, ell li va dirigir la tesi de Nishiyama en companyia de Martin Rees. Martin Rees és l'actual astrònom reial britànic i de Nishiyama és el director de la tesi de Stephen Hawking. En la pel·lícula de Stephen Hawking apareix com un personatge, no? Per tant, estàs en una escola que rep, diguem-ne, el millor que n'hi ha en aquest moment, segurament en Europa, en l'àmbit de la cosmologia, no? I és un repte també donar resposta, buscar un tema original. Ahir apareguen els fractals, els multifractals, i aleshores ahir és on es vam dedicar durant un cert temps a treballar aquesta tesi, que jo, de fet, vaig escriure en català. Li va fer molta gràcia a Bernard Jones que la escrivia en català. Ell coneixia el contingut, entenia les equacions, coneixia, parla francès, per tant la podia llegir amb relativa facilitat, i la vaig defensar després ja en la Universitat de València per incorporar-me als doctors de la Universitat de València amb aquest títol, La textura de l'univers. I la teua carrera va continuar i vas publicar el teu llibre Statistics of the Galaxy Distribution, del qual farà 16 anys de la seva publicació. Dius al llibre que la cosmologia ha avançat moltíssim, tant en tècniques d'observació com en l'aparició de moltes teories noves, entre elles l'estudi destacat dels fractals que comentaves ara.
Segons el teu parer, quins àmbits més excitants té la investigació de l'univers ara mateix? Molt bé, doncs m'agrada que recordes aquest llibre perquè d'alguna manera també naix d'aquesta època, però encara que es publica, com tu has dit, en l'any 2000. És un llibre que es fa en col·laboració amb una persona que conec en Dinamarca, que és el professor Ensar, de l'Observatori de Tartu, en Estònia, i amb el qual he continuat una relació que encara es manté. Ell ha vingut gairebé tots els anys, una temporada de 2 o 3 mesos a la Universitat de València, ara ja és més gran i encara ve, però està una setmana i torna a les seues terres nòrdiques aviat perquè no aguanta este oratge. Però en SAR vam fer un llibre que en aquell moment era molt actual, que tractava d'explicar la estructura de la matèria o la distribució de la matèria a gran escala, en particular la distribució de galàxies, quines informacions ens aporten per conèixer l'origen i l'evolució de l'univers. És a dir, en cosmologia hi ha bàsicament 2 elements que ens donen informació sobre el passat de l'univers, que un seria la radiació còsmica de fons, que es produeix en una edat molt temprana de l'univers, no en el Big Bang, sinó 380.000 anys després de la gran explosió. Hi ha una transició en l'univers a partir de la qual comencen a formar-se els primers àtoms estables, perquè els nuclis són capaços de captar electrons i ja els fotons no són suficientment hàbils per no fer que este enllaç es mantinga estable. Aleshores, l'univers esdevé transparent i a partir d'aquest instant, aquesta radiació de fons inunda tot l'univers. I ens dona moltíssima informació sobre com era l'univers primitiu. L'altre, per dir-ho així, fòssil cosmològic, és al que jo em dedique, seria la distribució de les galàxies a gran escala, el que anomenem l'estructura de l'univers a gran escala. I aleshores nosaltres treballem en catàlegs, en volums descomunals, en els quals situem les posicions en l'espai tridimensionals de milions de galàxies. I fem l'anàlisi d'aquesta distribució i tractem d'esbrinar, a partir d'aquesta anàlisi, com va ser el procés de formació. I tractem de conèixer aspectes que avui, ja concretament la pregunta, serien necessaris per a acabar d'arredonir i de conèixer el model cosmològic. El nostre model cosmològic es basa en 2 grans desconeguts, que serien la matèria fosca i l'energia fosca. Aleshores, tenim un univers, el 95% del qual té una natura desconeguda. Per tant, tenim molta feina a fer. Quan tu planteges quins serien els reptes, doncs estos serien els reptes des del punt de vista de la cosmologia, més destacats. Tractar de conèixer o de trobar si finalment és necessària, com segurament ho és, la presència de matèria oscura, conèixer quins candidats podrien ser els adients per explicar quines partícules o quin tipus de matèria oscura n'hi hauria en l'univers, i fins i tot aquest component que representaria el 70%, que no sabem, que no és matèria, no és radiació, i que li hem posat aquest nom d'energia fosca, de què es tracta. Però, evidentment, en general, i acabant això, el camp de l'astronomia i de l'astrofísica té altres temes molt apassionants. Jo crec que ara, possiblement, precisament en aquest estudi que em parlava al principi de l'estrella de Tabi, també m'ha preocupat molt els exoplanetes, els planetes que estan girant al voltant d'altres estrelles i que segurament són l'objecte d'estudi més realista per trobar traces de vida fora del sistema solar, perquè avui sabem que tenim una gran col·lecció de milers ja de planetes girant al voltant d'altres estrelles. És difícil estudiar-los perquè la llum de les estrelles és molt potent, però hi ha moltes ferramentes en el camp de la diguem-ne, de l'espectroscopia, que poden ajudar-nos a conèixer quina és la possibilitat de que alguns d'aquests planetes pogueren tindre vida a partir d'algun tipus de traçador. I això seria apassionant. No estem fins i tot parlant de vida intel·ligent, però ja seria apassionant. Bé, recentment s'ha assistit a la primera detecció, parlant d'actualitat, d'ondes gravitacionals procedents d'una col·lisió d'estrelles de neutrons aconseguida per la col·laboració LIGO, ho dic bé, als Estats Units, i Virgo, a Europa, en la que han participat 9 investigadors de la Universitat de València. Donat que has sigut triat coordinador de la xarxa d'infraestructures d'astronomia, RIA, no?
Explica'ns en quin moment es troba la investigació astronòmica a Espanya. Efectivament, sí. Ara estic actuant com a coordinador de la xarxa d'infraestructures d'astronomia, que és la xarxa en la que estan integrades les anomenades grans instal·lacions, les ICTS, que seria, diguem-ne, les grans instal·lacions científico-singulars que hi ha al país. Tots en seguida pensem pues, en els observatoris de Canàries, tant els que n'hi ha en La Palma com en el Teide, en Calaralto, en Almeria, així a prop tenim l'Observatori Astrofísic de Javalambre, tenim els radiotelescopis en Lleves, etc. Per tant, totes aquestes instal·lacions necessiten una certa coordinació per fer més eficient el treball científic que es desenvolupa i, sobretot, per tindre més clares les inversions on posar-les i buscar sinergies entre els diferents instruments per a que la seva activitat científica siga més profitosa, no? Aquest és el treball del coordinador i jo estic molt orgullós que els directors dels diferents centres, junt amb personal del Ministeri que conformen el comitè directiu de la xarxa d'infraestructures en astronomia hagin pensat en mi per fer aquest treball. És molt apassionant també perquè em permet conèixer aspectes de l'astrofísica que jo desconeixia i sobretot instruments punters. Diguem-ne, l'astrofísica és una ciència que va molt de la mà de la tecnologia, molt de la mà de la tecnologia. Moltes de les coses que nosaltres tenim a l'abast, no sé, tot el món té una càmera fantàstica en el seu mòbil. Aquestes càmeres es desenvoluparen en diferents aspectes, però moltes d'elles precisament com a ús astronòmic. La famosa càmera CCD, quan no existien en els mòbils, ja feia anys que s'utilitzaven en els telescopis com a element detector de llum. Aleshores, és interessant entendre que fins i tot en ciències bàsiques, com les ciències que ens porten al coneixement de l'univers, que uno podria dir, bueno, pues això no és que aprofite per a molt, a part de la satisfacció personal, van unides sempre, perquè són ciències de frontera, a desenvolupament tecnològics que després tenen un enorme ús, no? Per exemple, l'internet, en el CERN, va ser l'eina per a que es comunicaren els científics i ara tot el món l'utilitza, no pot viure sense internet. Però això va néixer en un laboratori de física d'altes energies europeu i d'una gran col·laboració. Això és molt interessant i jo crec que un poc el que planteges en la pregunta em fa pensar que l'aspecte col·laboratiu de la ciència és l'aspecte fonamental. Per a assolir els nostres objectius nosaltres necessitem eixa col·laboració i el treball que jo faig des de la xarxa ens permet millorar els nostres instruments i sobretot rentabilitzar unes inversions que no són xicotetes, que ja ens agradaria que foren més grans, perquè no vivim en un temps molt còmode, però que en qualsevol cas devem a la societat el millor dels usos possibles, i això és una de les nostres tasques. Bé, canviem. Et presentes a les eleccions per a rector de la Universitat de València. Bé, parlarem de 3 blocs. La universitat com un espai docent, com un espai investigador i la seva extensió social, que ara parlares, no?, del retorn a la societat. Comencem per la situació del professorat, el PDI. Els problemes derivats de les decisions restrictives del Ministeri, la crisi econòmica i altres motius han portat fins i tot, en alguns casos, a judicialitzar el problema de la precarietat dels docents a la universitat. Com es pot reduir l'estat precari de bona part del professorat de la Universitat de València? Quines línies? Moltes gràcies. Sí, efectivament, m'alegre que em recordes que la setmana que ve comença una campanya electoral i m'hauré de donar compte que és un moment apassionant i, bueno, avui és un bon dia per parlar d'aquest projecte, no? La Universitat de València necessita un canvi. Porta molts anys gestionada per les mateixes persones i aquestes persones possiblement ja no tenen idees noves per afrontar els nous reptes. Aleshores, nosaltres ja es presentarem. Fa 4 anys vàrem en poques setmanes construir una candidatura molt sòlida que va assolir un recolzament molt important del 41% i, per tant, això ens esperona a dir estem ací, som responsables, no hem estat desapareguts, no hem estat amagats, hem estat donant idees, també hem sigut molt institucionals. Jo tinc una excel·lent relació amb el rector Esteban Moncillo
Ell m'ha cridat en moltes ocasions, quan ha hagut algun tema delicat que li preocupava la pròpia universitat, per exemple, quan es va fer l'ocupació del Col·legi Major Lluís Vives, i m'ha preguntat a vegades la meva opinió sobre determinades polítiques universitàries. Òbviament, després ells són l'equip i han tingut que prendre les seues decisions, a vegades han coincidit en les meues idees, altres vegades no, però efectivament aquesta relació ha sigut molt fluida. Jo crec que som amics, érem amics abans de les eleccions del 2014, vam continuar la nostra amistat amb les tensions normals d'un partit esportiu. Jo sempre dic que Nadal i Federer són molt amics, però quan juguen en canxa van a tope, no? Doncs un poc així, no? Jo crec que va ser una campanya on es respetaren molt i tots deprenguérem, i ell va guanyar, va ser el rector, i jo li vaig manifestar la meva lleialtat a continuació. Però, evidentment, hem volgut estar presents, hem donat... hem fet moltes iniciatives, que després en parlarem durant aquest període, i ara això culmina en un exercici de responsabilitat, com no podria ser d'una altra manera, de dir, estem ací, si la comunitat universitària ens va donar aquest suport, ara pensem que ens portarà al rectorat per afrontar aquests nous reptes que tenim, no? Aleshores, estic molt il·lusionat, estic realment molt il·lusionat perquè hem fet també una precampanya, hem estat sentint a les persones, ja siga mitjançant diferents canals de comunicació, ja siga el mateix correu electrònic, però també les xarxes socials. Hem rebut moltíssimes idees, molts suggeriments, molt de suport. Per tant, pensem que estem en condicions de guanyar aquestes eleccions i estem construint un equip molt sòlid, molt participatiu. I diguem-ne, allò que ens caracteritza és que volem fer un canvi, però un canvi segur, un canvi basat en un coneixement, en una experiència. Hem parlat de la meva activitat, per exemple, com a coordinador de la xarxa espanyola d'astronomia. Vull dir, això té un volum de gestió important, un volum de recursos, una sinergia entre institucions potents. Jo he dirigit i he fet créixer d'una manera espectacular des del meu punt de vista i també compartit per moltes altres persones l'Observatori Astronòmic, i molta gent del nostre equip té una experiència sòlida, però sobretot té molta imaginació i no vol quedar-se en polítiques anquilosades que no han funcionat. I ara has parlat un poc de la precarietat del professorat. Ens trobem en una situació que és conseqüència, no hi ha que amagar-se, dels retalls que han vingut imposats per un govern que no ha cregut mai que l'educació és realment tota, però en particular la universitària, és una inversió molt important, no és una despesa, és una inversió molt important que fa que un país crezca, i per tant s'ha posat en l'agenda uns altres objectius i la universitat i en general l'educació, però altres aspectes també socials, com podrien ser la sanitat, han quedat molt mal parats en aquest període de crisi i de desatenció, desafecció per part del govern, en particular per part del govern de Rajoy. Però també hi ha una clau interna. Quan tu tens una situació, diguem-ne, no còmoda exterior, fins i tot en alguns moments podríem dir agressiva, tens que fer polítiques adients. I és ahir on, des del meu punt de vista, i ho hem explicat en diferents ocasions, no s'ha actuat de la millor de les maneres possibles. Evidentment, cada equip de govern pren unes decisions, posa unes prioritats, i al final el resultat és el que es veu. I, òbviament, reduir la precarietat del professorat no ha estat en l'agenda d'aquest equip de govern. No ha estat en l'agenda en particular de la professora Mavi Mestre, que ara també es presenta com a candidata a rectora. Jo crec que ha estat una política fallida. D'hace una setmana comença una vaga de professors associats. La tenim anunciada per al mig de la campanya. S'hem trobat en professors que estaven acreditats i han estat molts anys sense poder gaudir del seu mèrit i ocupar les places que era lògicament normal que ocuparen per l'exercici de promoció que necessitava. Jo soc catedràtic i vaig ser gairebé de les darreres generacions de professors que va més o menys complir un calendari de promoció raonable, no? Però jo ja en les passades eleccions deia la sensació que tinc és que jo he creuat un pont sobre aigües turbulentes i només creuar-lo algú ha volat el pont. I ningú s'ha preocupat per fer-ne un altre, no?
I ell crec que haguera estat l'exercici adient. Crec que era possible fer polítiques diferents que hagueren millorat el nostre conjunt de professors. I ara el problema dels associats és terrible perquè estem volcant la majoria de la docència universitària en un col·lectiu extremadament precaritzat. Aquesta universitat ha oblidat la manera d'incorporar-se natural a la universitat, que és la figura del professor ajudant. No estic parlant de l'ajudant doctor, sinó del professor ajudant. És una figura que ja no es crea. Diuen que és molt cara, que no és raonable, però és la figura en la que jo vaig entrar i, per tant, és una figura que jo vull recuperar. I que estarà en el meu programa hi haurà una manera lògica i una iniciativa molt clara on posarem les prioritats en reduir la precarietat i en rejuvenir la plantilla del professorat. I això és possible. Fixes, en realitat, a mi no m'obsessionen els rànquings, però mesuren alguna cosa. I aquesta universitat ha estat davallant en els rànquings internacionals durant els darrers anys. I això és un problema. Per què? Perquè no ha sigut comú aquesta davallada a les altres universitats del nostre entorn. Per exemple, la Universitat Politècnica en el mateix període ha pujat gairebé el que nosaltres hem baixat. I tenia els mateixos retalls. Han fet altres polítiques. Jo crec que altres polítiques són possibles. Posar l'èmfasi, les prioritats en allò que realment és important és el que nosaltres volem fer. Amb la crisi i anteriorment també s'han precaritzat, a vegades per mitjà d'empreses externes, alguns serveis de la universitat. En quina situació consideres que està el PAS, el personal administratiu i de servei de la universitat? Quins són els principals problemes i què caldria fer per a millorar la seva situació? El personal d'administració i serveis de la universitat és excel·lent. En el nostre cas, gaudim d'un personal que té dedicació vocacional, que té passió per la seva institució, però que ha estat sistemàticament oblidat per la institució. L'exemple més notori és que pràcticament fins que jo no vaig publicar un article en un diari farà 2 anys i mig, no es parlava d'un dret que tenien absolutament reconegut, que és el dret a cobrar la carrera professional. Això va ser un exercici que nosaltres fèrem, ja com a, diguem-ne, candidatura possible, de posar tot l'esforç per a que això poguera ser així. Evidentment, al final, les coses s'han fet en sinergia, els sindicats han jugat un paper fonamental en aquest aspecte i finalment la institució ha tingut que reaccionar. Alguns diuen que ho fan ara per efecte electoral, a mi em dona igual. Ho fan i està molt bé. Això es tenia que haver pagat des de fa temps, perquè altres funcionaris en altres administracions ja estaven gaudint d'això. Però hi ha altres aspectes que afecten a la vida del personal d'administració i serveis i que són molt importants. I que d'alguna manera, quan ells es comparen en altres universitats, veuen que així no estan bé. Per exemple, jo recorde que en la campanya anterior una reivindicació constant que rebérem tots els candidats i que els 2 candidats assumirem era una situació que té la Universitat d'Alacant respecte a aquest personal, que és una baixada de la dedicació lleugeríssima a partir dels 60 anys. Estem parlant de persones que han dedicat en molts casos més de 40 anys a l'activitat universitària, que s'han fet grans, que en molts casos encara tenen responsabilitats familiars o que tenen els pares malalts i que una rebaixa de la dedicació horària que és possible perquè altres universitats ho han fet i estan mantenint-lo, pues, això va ser una de les reivindicacions que jo vaig assumir i que no fer-se vaig intentar que el claustre l'aprovara i porti una proposta al claustre en connivència amb el PAS que havia fet la proposta i amb els sindicats i s'aprovà gairebé per unanimitat. Doncs s'ha quedat en no res. Això és un problema, però també hi ha altres problemes que ells pateixen. L'estructura excessivament burocratitzada, excessivament normativa, fa que en moltes ocasions ells es troben en situacions que no accepten, no? I que d'alguna manera es troben un poc en la problemàtica de que haurien de ser ells els que tingueren les ferramentes per resoldre els problemes i ningú no li les dona. Poso un exemple concret, m'agrada ser concret, pràctic. Per exemple, el PAS fa un exercici fantàstic durant el període més complicat en la universitat, que és el període de matriculació en els centres. I ho fan esplèndidament. Però la universitat no els dona les ferramentes per a resoldre els problemes. Per exemple, un estudiant
demana un canvi de grup perquè veu que li pot vindre millor per estar en altres persones, per tindre millor horari, per acoplar-se a una altra activitat, perquè vol fer anglès en el centre d'idiomes, per qualsevol cosa. Demana un canvi d'horari segons una aplicació. I aquesta aplicació entra en un programa i aquest programa, curiosament, li proporciona una resposta afirmativa a la seva sol·licitud parcial. Què vol dir? Que li canvia l'horari de les pràctiques, per exemple, de 3 assignatures i no de les 5. I li crea automàticament un horari incompatible. Per què? Perquè fa que se solapen les hores de les que li han quedat. Ella, aquesta persona, demanava un horari compatible i partia d'un horari compatible. El resultat de l'aplicació informàtica és un horari incompatible, que no pot fer, que després tindrà que parlar amb els professors, que demanar a favor, que dir, bueno, jo vaig a esta però m'examina l'altre. Li compliquen la vida i el pas no pot fer res perquè està per sota d'aquesta aplicació informàtica. I estic convençut que ells serien capaços en sentit comú, arreglar aquesta situació. S'ha fet una distribució del personal d'administració i serveis que ha estat també molt contestada per part d'ells, perquè no ha sigut comptant en el seu coneixement de la tasca que estaven desenvolupant. En la meva candidatura, el personal d'administració i serveis és fonamental i ha de tindre un paper molt clar en dissenyar les polítiques que els afecten a ells, però que ens afecten a tots com a usuaris. Tenen que ser conscients de que són una part importantíssima per a que la institució funcione. La motivació no els falta, en absolut, però falta que la universitat els considere amb el pes que realment tenen i amb el coneixement que realment han desenvolupat per fer que la institució millore. Bé, parlem de l'estudiantat. L'estudiantat de la universitat cada vegada és més divers, no només a nivell internacional, sinó que a més s'introdueix la universitat al llarg de la vida per a provinents de formació professional, majors de 25, 40, fins a arribar a la nau gran. Incloent aquesta diversitat, com veus la situació dels estudiants de la universitat i específicament, creus que aquesta línia de diversitat d'estudiants és un valor per aprofunditzar en ell? Bé, començo per la darrera part de la pregunta. Efectivament, la diversitat, l'educació al llarg de la vida, la possibilitat de que entren estudiants als 25, als 40 anys, això és fonamental. Això ja estava i jo crec que ara, en aquest sentit, d'alguna manera, la universitat sí que s'ha vist beneficiada, entre cometes, de la crisi, perquè ha portat a moltes persones a estar en situació d'incrementar la seva formació, i la universitat ha de ser capaç d'oferir aquestes alternatives, ja siguen per a adquirir destreses professionals, ja siguen per a adquirir coneixement bàsic, o ja sigui, diguem-ne, per a gaudir d'una època en la tercera edat on la formació continua, les relacions interpersonals continuen. Jo soc professor de la nau gran, m'ho passe molt bé, són uns estudiants apassionants per el coneixement i també per mantenir unes relacions personals on aquest aspecte de sociabilitat que va unit a la universitat és important. Però els estudiants en general és un col·lectiu que no ha estat prioritzat en el passat. Si tu vas a una universitat anglosaxona, per exemple, un divendres a la vesprada, te trobes uns espais on els universitaris estan els famosos Student Union, no? On estan en un lloc un grup de jazz està tocant, en altres un grup de gent està fent-se unes birres, en altre lloc hi ha un grup de rock assajant, en un altre lloc hi ha un grup d'artistes plantejant alguna activitat. Vull dir, nosaltres hem perdut els espais de convivència. Teníem un espai de convivència natural, que era el Col·legi Major Lluís Vives. S'ha tancat i ja està. Ja està. O sigui, evidentment, és un edifici que m'ho ha explicat moltes vegades el meu amic Esteban Morcillo i m'ho ha mostrat. És un edifici que té grans deficiències i que, evidentment, no és barat posar-lo en marxa. Però, tornem, és una qüestió prioritària. És un espai on els estudiants necessiten tindre'l per gaudir del que han fet durant molt de temps. La universitat, per exemple, fa activitats de tipus cultural molt obertes a la societat, parlarem més endavant, però, per exemple, aquestes que se feien allí, que estaven organitzades per als estudiants, que tenien entre el públic més assidu els estudiants, s'han perdut. Però després hem de ser conscients de que ells han patit els grans problemes de la crisi. Quan en el 2011-2012 pugen desorbitadament les taxes acadèmiques, s'encenen totes les alarmes. Si uno fa un estudi de
el pes proporcional, no el valor en euros, sinó el pes proporcional que tenen les taxes sobre l'ensenyament, veu que durant molts anys aquest pes ha estat al voltant del 15%. O sigui que el que pagaven en taxes, que ja era molt, era el 15% de l'ensenyament. A hores d'ara estaria entre el 25 i el 30%. Aquesta pujada no és acceptable. Aleshores, nosaltres ahir hem posat les piles i, en particular, jo vaig portar també una proposta al claustre, en connivència amb altres claustrals, en connivència amb els sindicats, en connivència i, sobretot, en els estudiants que en aquest moment portaven la iniciativa en el claustre, de que s'abaixaren les taxes universitàries. I proposàrem un escrit que s'ha aprovat també per unanimitat i que després és el que ha aprovat el govern del Botànic. Aquesta proposta, que estava ja en el meu programa electoral del 2014, exactament en les mateixes paraules, és la que s'aprovà en el claustre del 2015 i que he de reconèixer que el rector ha defensat en els llocs públics. El que passa és que es defensava una miqueta tímidament, tèbiament. Per què? Perquè la proposta deia hem de fer un esforç compartit, i aquest esforç compartit implicarà una baixada durant 3 anys almenys del 8%. Ja s'ha aplicat el primer any, efectivament el govern del Botànic no ho va poder fer tan prompte com volia, això el propi president m'ho va explicar, el propi president Ximo Puig, que efectivament ha estat molt sensible a aquest tema, també la vicepresidenta Mònica Oltra, amb els que he mantingut sempre un contacte fluid sobre aquests aspectes, fins i tot no tenint un paper rellevant en el govern de la universitat, però m'han atès i jo crec que al final han seguit, perquè el que proposàvem era que fos un esforç compartit. I al final, quan s'ha entès aquesta idea, s'ha posat en marxa. Jo espero que enguany es torni a aplicar i que finalment es complisca. És una primera aproximació. Però també tenim així un altre problema. La estructura universitària està basada avui en que hi ha un grau, però després hi ha un màster. I els preus dels màsters són desorbitats. Això ja no té nom. És una trampa l'haver caigut en aquesta manera en el famós 4+1 perquè l'1 s'ha convertit en un curs extraordinàriament car. Hi ha que aconseguir que al final els màsters tinguin el mateix preu que el grau, és una reivindicació que jo estic defensant des de fa temps, i finalment hi ha que tendir a preus per a la universitat que siguin comparables en el nostre entorn. El que així bàsicament és una matrícula de 1.200 euros, en França o en Alemanya és una matrícula al voltant dels 300 euros. Per el mateix servici, un servici de qualitat universitària, hem d'aconseguir anar en aquesta tendència, a poc, però sense parar. I com creus que s'hauria de gestionar un dels principals problemes que té la universitat, com és el deute? Bé, evidentment, el deute que existís per part del govern local ja era un problema, jo recordo, molt important en les eleccions passades, i s'han anat arribant a acords. En aquest moment la situació, la relació entre el govern del Botànic i la universitat és molt més fluida, hi ha una voluntat d'entendre la universitat com un servici públic fonamental. Jo em trobo en molta sintonia en això, però al final hi ha que arribar a acords que facin que la universitat pugui eixir de la situació financera en la que es troba, i és fonamental que es vagi complint en terminis raonables, no més ajornats, el deute. Jo crec que això també té que veure en una situació més complicada, en la que nosaltres també participem com a entitat important en la ciutat i en el país, que és el problema de l'infrafinançament agressiu que pateix el País Valencià respecte del govern de Madrid. Això és ineludible que va junt. És a dir, hem de recuperar un finançament just que permetrà que les nostres autoritats, que tenen una enorme sensibilitat en aquest moment per el món universitari, perquè saben i són conscients que és un reactiu per a fer que els elements d'actuació econòmica dins de la comunitat valenciana s'activen, la formació, la capacitat de crear capital humà molt competitiu. Això és molt important i crec que ahir tenim molts punts en comú entre el govern del Botànic i el que espere que siga el futur govern de la universitat. Tindrem molta sintonia.
Jo crec que hem de treballar tots plegats, però certament l'espasa de Damocles és la infradotació que tenim de Madrid. Una vegada estiga feta, a més del deute, i m'agradaria acabar en això, hem de demostrar, i en això crec que la nostra candidatura va ser pionera, i és una novetat molt important, en la capacitat de captació de recursos. La capacitat de captació de recursos fent allò que sabem fer. No podem dir, bueno, doncs mira, anem a fer 2.000 patents. Bueno, si venen, benvingudes, però cal influir i cal treballar en aspectes relatius a la transferència del coneixement. Però hi ha aspectes que d'una manera relativament immediata podríem assolir ingressos importants. Per exemple, jo apostaria molt seriosament per fer una part dels nostres màsters online. De manera que, de sobte ja poguérem arribar a estudiants de la pròpia comunitat valenciana que estan vivint fora de la ciutat i que no poden fer un màster presencial. No? Podríem tindre estudiants d'Oriola que podrien seguir aquest màster i que no van a vindre a diari. Però també podem tindre estudiants de Latinoamèrica o dels Estats Units o de la resta d'Europa, si ho fem en anglès. Per tant, si fem aquesta versió online dels màsters que tindrien més seguiment a nivell internacional, en pocs cursos, en 2 cursos, incrementarien substancialment el nostre pressupost en partides que ens permetrien, per exemple, alleugerir el problema de la precarietat del professorat, per exemple, o tindre, diguem-ne, una política més potent de beques. No? Aleshores, és important que mostrem a la universitat, a la societat, una universitat activa, una universitat que busca recursos, que posa el seu coneixement també per a la recerca de recursos que millore l'activitat que es fa en tota la universitat. Aquesta Universitat de València és una universitat gran, amb molt de pes docent, com comentaves. Encara així, la investigació té un paper fonamental. Investigació d'impacte i de no impacte, amb patents, com comentaves, o sense patents, per grup de docents o a instituts d'investigació, infrafinançada, dins i fora de la universitat, així no n'hi ha cap diferència. I amb investigadors qualificats que no poden tornar per a investigar a la seva ciutat. Com veus la situació de la investigació i, sobretot, com es pot millorar la investigació a la Universitat de València? Bé, efectivament, en la universitat hi ha 2 activitats clàssiques, no? Que serien la investigació i la docència. I la investigació, en la dècada dels anys del 2000 al 2010 va experimentar una enorme pujada. Crec que va haver una idea de que era fonamental tindre bons laboratoris, bons espais on fer recerca, es van crear projectes des del Ministeri, des de la pròpia Generalitat, i també hem sigut exitosos, els grups més competents, per arribar a projectes europeus, que és realment on hi ha més diners. No? Crec que en clave interna, des de la universitat, és molt important mantenir aquest espírit per fer una investigació de molta qualitat. Crec que ahir hi ha 2 aspectes que són importants. Primer, entendre que la investigació és comuna a tota la universitat. Hi ha un poc una idea falsa de que la investigació es concentra, potser en els campus de ciències o en la facultat de medicina. La facultat, quan uno fa l'exercici de presentar-se al rector, té l'oportunitat de conèixer la universitat en profunditat. I això és un exercici recomanable. Jo li recomanaria a tot el món que es presentara al rector alguna vegada en la vida. Per què? Perquè, a més de fer molts amics, segurament també en faig d'enemics, coneixes molt en profunditat el que es fa. I jo es podria dir que, per exemple, en la facultat de Dret, o en la facultat de Ciències Socials, o en la facultat de Magisteri, o en la facultat d'Economia es fa una investigació molt competitiva. Ja sabíem que se fa investigació, tenim premis nacionals en història, en filosofia hi ha investigadors que aquesta universitat destaca en els rànquings internacionals, i, òbviament, també, com no, tant en les ciències sanitàries, en la pròpia facultat de Psicologia, en Medicina, en l'Incliva, i ja torne al meu terreny, en les facultats de Ciència, en els diferents instituts que n'hi ha a Paterna. La investigació es fa a tot arreu, de manera diferent. Hi ha que tindre sensibilitat per entendre-la i per respectar-la i per veure-la amb els ulls adients. Dit això, cal posar l'èmfasi segurament en que els recursos ens permetisquen mantenir el nivell
de finançament adient. I aleshores hi ha diferents aspectes on la universitat pot actuar. Per exemple, un aspecte podria ser en la recaptació de recursos europeus. Nosaltres tenim una esplèndida oficina que es dedica a temes internacionals, amb gent molt valuosa treballant en l'OTRI, que segurament necessita recolzament en personal. I si nosaltres creiem que això és un objectiu prioritari, hem de posar l'èmfasi en prioritzar les inversions en captar aquests recursos, perquè Europa en aquest moment i en el nou pla de finançament és un lloc on hem d'anar en garantia d'èxit. Això també implica reforçar els investigadors en la gent que té experiència en fer aquestes sol·licituds, que pot actuar fins i tot com a entrenadors dels investigadors per a millorar les seues sol·licituds europees, ja siga no sols en l'aspecte lingüístic, sinó en l'aspecte formal, en l'aspecte de detectar quins són els punts més forts de cadascú dels grups. Per tant, aquest recolzament anirà molt clarament determinat en el nostre programa. I el que finalment hi ha que pensar és que també hi ha ferramentes que són pròpies de la universitat i que tenen vessant docent i investigadora. Per exemple, jo li comentava abans que se m'oblida de la figura del professor ajudant. El professor ajudant és un professor que té poca docència, però que s'incorpora també amb tasques de fer una tesi, i una tesi és una manera de començar una recerca. Per tant, també és canviar simultàniament la piràmide d'edat amb un professorat més jove que ja s'implica en la docència, però que té com a tasca prioritària fer una tesi doctoral, que és la manera inicial, ho hem començat abans, quan parlàvem de la meva experiència a Copenhague, d'iniciar-te en el món de la recerca, que és un món indissoluble de l'activitat universitària. I, a més, sabem que la gent, quan es forma bé i fa bona investigació, en molts casos té unes grans habilitats docents i també grans habilitats de comunicació científica, en les quals s'hem de preocupar també i reforçar-les. En aquesta línia, precisament, has estat i eres un mariner que surca al cel, com bé diu el teu llibre de divulgació científica. Creus que experiències com la que has realitzat a l'Aula del Cel i amb altres llibres de divulgació com aquest citat s'haurien d'impulsar i fer un reconeixement major? Estem parlant sobretot de com s'hauria de valorar dins de la universitat també el que ara parlàvem del paper de la divulgació científica. Sí, a mi m'apassiona. Hem parlat dels meus referents per a, diguem-ne, agafar una vocació científica. La divulgació és l'element fonamental per a assolir vocacions científiques, vocacions de saber, d'aprenentatge. Efectivament, a mi m'he donat aquest premi, però també tinc el Premi Saviron o el Premi de la Real Societat Espanyola de Física en divulgació i ensenyament de la ciència, no? De la física en particular, però també des del punt de vista docent. Jo he rebut el Premi d'Excel·lència Docent per part del Consell Social. Vull dir que l'activitat d'un investigador és integral, o d'un professor és integral. Has de preocupar-te de moltes coses i has de fer-les totes en certa passió. I a mi em sembla que la divulgació, el contacte amb la societat, el fer que la societat participi d'allò que et preocupa, d'allò que expliques, d'allò que contes en els congressos, doncs és important. És certament fàcil en el meu cas. He de reconèixer que la gent té interès per l'univers, viu en ell, els apassiona. Possiblement és més difícil en altres disciplines que poden ser tècnicament més complicades, no sé, és normal que vivim en una societat on n'hi ha associacions d'aficionats a l'astronomia, no n'hi ha associacions d'aficionats a la biologia molecular o a la física de partícules, no? Per tant, jo ahir tinc una sort, però crec que és un deure compartit i que hem de buscar els mitjans. Jo, per exemple, dirigisc la web conec.es, en la que participen molts investigadors de la Universitat de València i anem agafant impuls de les seues idees, i crec que hem d'utilitzar també tots els vessants, escriure llibres, publicar articles, anar a ràdios com aquesta, per contar les nostres recerques, allò que ens interessa, nous descobriments, i fer que la societat siga conscient de que en la universitat, i en particular en la Universitat de València, hi ha gent treballant en temes fronterissos del coneixement, en totes les branques del coneixement. Relacionat amb la societat, una de les principals característiques que té la universitat del segle XXI és l'extensió, és a dir, el seu retorn a la societat. Quin paper creus que s'hauria de jugar a la universitat, sobretot tinguent en compte la situació social que vivim actualment?
Un aspecte és, com hem comentat, la pròpia divulgació científica és un element de retorn. Li tornes a la societat el coneixement que tu has anat adquirint. Però certament hi ha altres aspectes que tenen més a veure en les aplicacions de la recerca, no? En la innovació, en la transferència del coneixement. Ja sigui una transferència, per exemple, a nivell tecnològic o ja sigui una transferència a nivell, per exemple, d'aspectes relacionats amb les lleis o amb determinades aplicacions normatives o per exemple, en aquest sentit, un es pensa que la transferència es fa només en els instituts de ciències o en l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, però també es fa en la Facultat de Dret, en la Facultat de Socials, en la Facultat de Geografia i Història, en temes relacionats amb història de l'art. Aquesta visió global universitària. Nosaltres vivim en una universitat que és molt generalista i això és apassionant. Jo no faria, diguem-ne, aquelles polítiques que en algun moment s'han fet en altres països de dividir les universitats a trossos per temàtiques. No, això no té sentit. Nosaltres gaudim de la universalitat. Aquesta paraula universalitat i universitat van unides. I la transferència, per tant, hi ha que adaptar-la a cada camp i reconèixer-la en cada camp. I ser conscients de que és molt important no a soles perquè nosaltres estem integrats en la societat i es devem a ella, sinó perquè el resultat de les nostres recerques pot ser molt útil, fins i tot en recerques que tenen que veure en la nostra activitat, recerques que es puguen fer en l'àmbit de l'ensenyament. Allò que nosaltres millorem en l'ensenyament pot servir perquè altres ho milloren en altres nivells de l'ensenyament. Per tant, crec que, efectivament, la transferència, la connexió amb la societat és fonamental i formarà part molt important del nostre programa. En quina societat creus que viurà la gent que estudia en la universitat en la qual aspires a ser rector? Una era post-Trump. I en quina societat creus que va viure aquesta gent? Això és difícil, no? Sembla que era Fermi aquell que deia que predir és molt difícil i després afegia sobretot el futur. No sé quina altra cosa es pot predir que no siga el futur, no? Anem a veure. La societat en la que nosaltres vivim és una societat molt canviant. És clar que les noves tecnologies ens afecten moltíssim i que tenen que veure amb les relacions interpersonals, a la manera de fer amics, a la manera de tindre aquestes relacions amb els amics, mantindre una societat basada en aspectes exclusivament tecnològics pot evitar, la pot deshumanitzar, no? Aleshores, jo crec que la universitat ha de ser un espai humà, un espai on les persones recuperen part d'allò que aquesta acceleració tecnològica ens ha produït, però fent ús positiu també d'aquests elements de les noves tecnologies, de la informació i de la comunicació. Per tant, jo aspire a que la universitat contribuïsca a fer una societat més justa, més crítica. Per tant, jo, per exemple, divendres també vaig estar en un llibre en el que havia participat en un capítol que es deia «Per què filosofia?», no? On es deia molt clar que la universitat ha de tindre aquesta aposta per als coneixements bàsics, per la filosofia, i que això s'ha de traslladar, per exemple, a que es mantinga aquesta disciplina en l'ensenyament secundari i en el batxiller. Aleshores, aquesta és un poc la societat que jo aspiro, una societat més crítica i la universitat ha de participar, una societat que siga més transformadora, menys conformista, que s'implique més en les decisions polítiques, en les decisions ciutadanes, més compromesa en millorar el seu entorn, en respectar el medi ambient, en valors de sostenibilitat, en valors de viure en plenitud la diversitat sexual. Tot això són elements en els quals la universitat ha de fer un paper molt important. Jo estos dies recordava que quan era estudiant em donaren un premi en un programa de ràdio i m'agradava acabar parlant de la ràdio en la ràdio. Hi havia un programa de ràdio que es deia La Casa de la Troia, de Ràdio 3, que era el programa universitari i que feia una festa enorme en grups de rock a finals del mes de gener. I ara crec que fa 34 anys que jo vaig estar en aquesta festa replegant un premi de mans d'un viejo professor, el professor Tierno Galván. Em va donar aquest premi, ja vos enviaré la foto perquè encara la conserve, si la voleu penjar en les xarxes socials,
Però aquest premi me'l donaven per aquest desig que havien fet de transformació de la universitat des de dins. Doncs han passat 34 anys, es conserva, i m'agradaria acabar en una frase que és molt universitària, és de Tierno, que venia a dir allò de «Más libros, más libres». Moltes gràcies, Vicent, per haver estat en La Represa. Gràcies a vosaltres. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.